Helena Vigas, sóc membre de la Sagrera Es Mou, on hi faig tasques de voluntariat. Estic a prop de les persones més grans i també de les menudes. Us presento el meu llibre, La bombolla de sabó. Narra l'aventura fantàstica d'un grup de nens i nenes que, tot fent bombolles, es troben dins d'una bombolla gegant. Us recomano Canto jo i la muntanya balla, de la Irene Solà. És un llibre per gaudir-lo a poc, és com un quadre pintat en mil detalls. Cada paraula és una pinzellada justa per descriure un entorn feréstec i uns personatges reservats i autèntics. M'ha agradat fruir de les paraules que els descriuen i els hi donen vida. Es mereix una lectura lenta i íntima. En aquest Sant Jordi tan peculiar, us desitjo que gaudiu dels llibres. Amb una bona lectura no tindrem la imaginació confinada.